Jo mai no he pintat àngels daurats i és el títol de l'exposició. M'hagués agradat molt poder fer coses boniques, però no puc fer-ho perquè la societat mateixa no m'ho permet. Eulàlia Grau, Terrassa, 1946, artista d'avantguarda i activista. És una de les veus més crítiques de la seva generació. Utilitza fotografies i imatges que surten als mitjans per fer collage d'estètica pop art, una obra d'aparença amable però que conté un alt grau de denúncia social. La situació de la dona, la situació dels nens, dels treballadors, dels obrers, de l'atur, de la corrupció, dels que es queden sense feina, inclús dels suïcidis i tota la problemàtica social principalment. Contraposa conceptes, els descontextualitza i provoca l'espectador fent servir diferents formats. Obres que ella fa amb suports de llibres, que podia fer uns tiratges més amplis, o amb suports, per exemple, d'insercions a revistes, que el que li permeten és arribar a un públic molt ampli que defuig, o sigui, que trenca només amb el públic estrictament artístic. La majoria d'obres són de fa 40 anys, però encara tenen una vigència especial. L'única nova és aquesta instal·lació que projecta imatges d'una sense sostre amb fotografies dels protagonistes dels últims casos de corrupció que han aparegut. Amb aquesta exposició, l'Eulàlia acostuma a signar sense el cognom, ens ensenya a canviar la mirada. No tot és el que sembla a primer cop d'ull.